president de la Federació de les Associacions de Veïns de Tarragona. Bé, junts, avui donarem forma i donarem presència a Tarragona d'aquest diari La Jornada. Bé, com a presidenta d'Òmnium i per la pròpia entitat, estem molt contents perquè és una molt bona notícia que en el marc dels Països Catalans hi hagi aquesta iniciativa. I crec que és per estar més satisfets, per estar orgullosos, i ens hem de felicitar. Per tant, jo engego amb unes paraules inicials, que és de felicitació a la Laia, en qualitat de directora. Bé, avui, 11 de juliol, deia, presentem aquí a Tarragona, però el dia 26 de maig, a 7 de maig, es presentava a Palma. El dia 24 es presentava a València i el dia 25 de maig a Barcelona. Per tant, i ara explicava que van a Vilanova, etcètera, etcètera, ella també en farà una mica un resum del futur, del futurisme, no? És a dir, que es va presentant arreu. Mireu, personalment, analitzat aquest diari i observat dins de les pàgines de la informació que hem pogut trobar i que hem vist i que hem analitzat, doncs personalment, des del meu punt de vista, voldria fer esment i posar en valor tres raons de pes per les quals crec que és molt rellevant i és molt important que tinguem aquest privilegi i aquesta sort de poder gaudir d'aquest diari La Jornada, com deia al començament. Mireu, en primer lloc, perquè pel fet que abarqui tota la geografia dels Països Catalans i escrit en llengua catalana, ja que penso que té un valor fonamental perquè una nació també és un espai de comunicació. Aquest mitjà, doncs, crec, farà més fort el domini de la nostra llengua, que ho necessitem. Aquesta, per mi, és una raó de pes. Una segona raó, perquè és una iniciativa que prové d'una cooperativa de periodistes i de persones de l'àmbit cultural totalment desvinculat de les grans corporacions empresarials. Personalitats que la valen i que diuen que estan contents, com la mateixa Isabel Clara Simó, que en el recull, crec que el tenen ella, doncs la mateixa Clara Simó deia, sabeu que és Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, deia: necessitem una premsa lliure, autogestionada, efectiva i amena. O bé, per exemple, a Jaume Mateu. Jaume Mateu, que és el president de l'Obra Cultural Balear, diu, ho tindreu aquí, ens cal donar relleu a allò que passa i es viu, a allò que vivim en la catalana parla, perquè és la nostra realitat més immediata. Per posar exemples, n'hi ha més, ho podreu veure. Per tant, que personalitats, com deia d'aquest nivell, o bé com Marcelo Otamendi, hi hagin posat aquest granet de sorra d'arena donant suport a aquest repte, doncs de veritat, també coratge i fa feliç. El tindrem en paper, i estarà actiu i en internet. I després, hi ha un punt que des del meu humil punt de vista vull entendre, i crec que haurà de ser així, perquè aquest diari neix com un mitjà el qual no és deutor de la força dels poders públics. I per mi, això és una garantia amb els ciutadans. Ser una eina comunicativa independent dels grans poders davant la constatació que els grans mitjans de comunicació donen l'esquena reiteradament a situacions i a fets que passen a les classes populars i que prioritzen, i això tots ho sabem, la visió del món dels poders fàctics. Per tant, aquests tres eixos que he fet esment, des del meu punt de vista, són potents, són forts i ens ajuden. Bé,
cert és que aquest diari, crec, serà un nou color dins d'aquest espectre actual. Un nou, dins si tinguéssim l'art de Sant Martí, amb tots els seus colors, doncs aquest seria un altre dels colors, un altre dels aspectes, no? I que se sumarà a una gran diversitat d'experiències prèvies de periodisme crític. Estic pensant també en el grup Arnils. Estic pensant en aquesta gent, no? I d'altres que n'hi ha, crític i rigorós i de mitjans compromesos amb la llengua, aquesta llengua compartida arreu dels nostres països catalans. I sempre, sempre, amb l'objectiu d'ajudar a mirar críticament el panorama comunicatiu i a dibuixar aquest altre periodisme, aquest altre que tots sabem i que tots necessitem. Bé, des del meu punt de vista, doncs, crec que és una felicitació, deia, agraïts que estiguem convidats en aquesta taula i per molts anys, ja